amb ella. Per cert, el Pepito, cada vegada que veu la Sandra de Viu, ens diu el mateix que ens ha dit amb allò de la Campoy. La conec! Amb aquesta la conec! Home, Pepito, sí, fa de Patricia Gaztañaga. No! No! I l'altre dia se li va encendre la ploma, que diu, no acabo de trobar. I l'altre dia, pip, se li va disparar una ploma. Quan se li dispara la ploma és que ja ho ha trobat. I va dir, diu, poseu los euromillones de Televisió Espanyola. Pepito, no fotis els euromillones, què té que veure? Poseu els euromillones! I van posar els euromillones i mireu qui surt a presentar-los. Endavant. Buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos a La Suerte en tus manos. Dos acertantes españoles que se llevaron cada uno más de 9.184.000 euros, que está fenomenal. Así que muchísimas felicidades a los dos. Ens vam quedar garrativats. El Pepito es gronxava divertit a dintre de la gàbia i nosaltres vam quedar... És a dir, que aquesta senyora primer ens acollona de dilluns a dijous a les tardes amb això del diario. Això sí, els divendres a la nit, diu que ens reparteix la sort. És la Sandra de Viu, la mateixa. Deu ser cosa de la crisi, Té el doble treball, perquè no deu arribar amb el sou d'enemiga pública número 2, no deu arribar. I el complementa. Continuem. 30 minuts, hombre, l'estimable programa de reportatges de TV3, dirigit, amb sabidoria, pel Salvat, pel Joan Salvat. Bé, l'altre dia ens va fer un treball a Corea i va enviar al periodista Sergi Vicente, estimable periodista, Corea del Nord, règim absolutament tancat, dictadura comunista, poques bromes, tot filtrat, allà no pot entrar ningú que no estigui controlat, no poden veure senyals de televisió, i bé, tenien com a, diguem, introductor, guia, personatge especial, i tan especial, tots els militars es quadraven quan veien aquest personatge. Bé, una criatura realment sorprenent. Mirem el reportatge i sobretot fixeu-se amb la criatura que porta al costat el periodista Sergi Vicente, que es diu, si no recordo malament, aquesta criatura, que va amb uniforme i amb medalles, i és català, de Tarragona, es diu Alejandro Cao de Benós. Endavant. El meu nom és Sunil Corea Suna, però la gent també em coneix com Changunim Chonsa, que és soldat del general Kim Jong-il. Porto 17 anys convivint amb Corea del Nord. Sempre que arribo a Corea del Nord sento que arribo a casa meva, amb els meus amics, els meus companys, em sento totalment confortable. Lògicament, per construir aquesta societat tenim que prevenir la influència de l'estranger, sobretot d'idees que poden perjudicar la societat. La gent sap el que està passant a l'exterior, la informació arriba, la diferència és que la informació es filtra perquè no entrin elements negatius que puguin influenciar sobre l'harmonia d'aquesta societat. Tot està ple de canons, material militar preparats per defensar el país d'una possible invasió. Llavors, per motius militars, motius de secret militar, no es pot filmar amb dues bandes, només al davant o cap al darrere. Bé, el reportatge, aquest 30 minuts, té la tònica natural i normal de 30 minuts, és a dir, un treball ben fet. Però aquí el que li haig de dir, com a audiència, i a casa dèiem en el Salvat, de dir, escolta'm, a més dels 30 minuts, el que mereix un 60, no un 30, un 60 minuts, és aquest català de Tarragona, que no el veieu, amb totes les medalles, cada vegada que circulava per allà per Corea del Nord, quan creuaven un militar, fins i tot un general, se li quadraven, i aquest és de Tarragona. Què hi fa allà? Aquest sí que mereix uns 60 minuts. Jo animo en l'equip del Salvat que ens fagin uns 60 minuts sobre l'apassionant vida d'aquest català de Tarragona, Alejandro Cao de Benós, de Les i Pérez, que ha arribat a ser pràcticament el gran soldat condecorat de Corea del Nord. Bé, amics meus,